El director de l'Institut Europa col·loca el cartell d'entorn sense fum al centre. Aquest és un dels passos a seguir dins el programa realitzat per l'Ajuntament, conjuntament amb l'Agència de Salut Pública de Catalunya, que contempla diverses actuacions per prevenir l'inici del consum del tabac i l'exposició al fum ambiental en la població jove. Avui s'ha signat la segona fase d'aquest programa, que inclou 9 instituts i escoles de música de la ciutat i que té com a objectiu evitar el consum de tabac en espais públics oberts per tal de convertir els entorns propers al jovent en espais sense fum i els adults en referents positius de la prevenció del tabaquisme. Creant aquests entorns sense fum per poder gaudir d'uns entorns més saludables dins del propi teixit educatiu. Una mica fer una intervenció integral que no només afecti i conscienciï els propis alumnes dels centres, sinó també a mestres i famílies que s'apropen a aquests centres. Hauran de sensibilitzar dintre de les seues aules, fer actuacions per sensibilitzar els nanos de la importància o del risc que suposa no fumar, o del risc que suposa fumar i la importància de no fumar, i alhora el que es fa és una sensibilització a nivell externa de l'edifici, penjant uns rètols on en zones obertes on la normativa sí que permet fumar, l'institut es compromet a que la gent no fumin als revoltants a la porta d'entrada dels centres. Per als professionals dels instituts, aquest programa és una bona oportunitat per animar els professors que són fumadors a deixar el tabac i també per informar els alumnes dels riscs del seu consum. Perquè nosaltres ho vivim així, com una oportunitat que ens arriba de fora per tal de treballar des de dins del centre, nosaltres com a grup impulsor, equip directiu, el fet que el professorat que encara fuma deixi el tabac i així puguem ser un millor model educatiu per als nostres alumnes. El programa també inclou un tractament mèdic per als professionals que tinguin la intenció de deixar de fumar. Hi ha una tercera part que és per tots aquells professionals que treballen als centres, en especial en aquest cas els professors de secundària, doncs un tractament, si volen, un tractament mèdic per desvirtuar-se d'aquest hàbit. Està previst que el programa Entorn sense fum es pugui ampliar als poliesportius i entitats esportives de la ciutat.